Els organitzadors del casal dels Escuralots es van llevar ben d'hora de bon matí per començar a organitzar la popular diada i fer que no hi faltés de res. La primera activitat que ens van proposar anava dirigida als més petits, un petit espectacle de màgia a càrrec de l'Enric Codina. El mag, amb objectes molt senzills, va entretenir els seus espectadors fins a l'entrada dels bastoners de Cardedeu. El color del mocador, com, quin color era? Els bastoners locals van haver de compartir protagonisme amb la colla bastonera de Gràcia. Tot i que els balls dels dos pobles van ser molt diferents, tots van saber arrencar els aplaudiments del públic. Els espectadors segueixen quedant-se admirats per la coordinació i la rapidesa dels moviments. Després de tandes i tandes de calçots relligats al foc, aquests es van començar a repartir per totes les taules. La salsa romesco, el pa de pagès i el vi són els acompanyaments ideals per a aquest dinar. Botifarra amb mongetes de segon per seguir amb la tradició catalana, postres i cafè. Des de casada, agraïm a la gent que està aquí, tot i prudents. La pluja, però, va fastiguejar l'àpat. Tot i que les caputxes i els paraigües van ser els primers aliats, la diada va haver de continuar al casal dels Escuralots, on es va fer el cafè i es va gaudir de la música d'en Dani Caracola.